Crea Moviment és un col·lectiu artístic i pedagògic nascut a Barcelona l'any 2015 que engega projectes, crea xarxa i comparteix coneixement des del vincle i la mirada respectuosa amb els processos dels petits i dels grans. Oferim tallers familiars, infantils i escolars de 0 a 8 anys amb moviment, música i joc. En els nostres tallers facilitem espais de trobada, de creixement i de felicitat compartida. Busquem el vincle profund entre petits i grans. Atresorem l'experiència adquirida al llarg de centenars de sessions per les que han passat més de 150 famílies. El nadó, espectador exquisit, viu l'art amb una immensa sensibilitat i amb una gran obertura perceptiva i intuïtiva. Volem l'autenticitat en l'acció i el moviment, en el fer i en la transformació. La companyia crea i produeix espectacles originals, generadors d'experiències. Conrear és un espectacle comunitari creat i interpretat per a joves de 12 a 16 anys. Una creació col·lectiva que gira entorn de la identitat, la comunitat, el paisatge i el diàleg entre arrels, present i futur. L'escenari com un espai on expressar el seu jo íntim, amb el llenguatge de la dansa i el teatre, amb el tacte i el contacte. L'any 2019 iniciem una vessant artística social amb el projecte NIUS, oferint tallers i espectacles a mares internes que viuen amb els seus fills i filles al centre penitenciari de Batràs i pares interns de Brians 2. Hem elaborat l'escenografia de l'espectacle NIUS, espais expositius i un documental, posant la mirada en l'existència d'altres maternitats i paternitats invisibilitzades en la nostra societat.